Hola, com va? Soc lo Xavi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida personal on vaig dur a terme un atac que és, crec, interessant de conèixer. Doncs bé, comencem la partida. Vaig fer E4, obertura de pedrer, va fer E5, joc de pedrer, que vaig fer 3, atacant a E5, cavall C6 defensant-lo, fins aquí la teoria ja la sabem de sobres, i aquí vaig plantejar amb alfil B5, obertura Ruy López, entesos? Si recordem la teoria, la resposta més popular de les negres per fer front a Ruy López és A6, preguntant-li l'alfil que vol fer, defensa Morfi o bé cavall F6, defensa Berlín, entesos? Aquí el meu rival va optar per cavall de GA7, que se'n diu la defensa de Coccio, no és tan popular, i aquí vas fer cavall C3, davant la defensa de Coccio, podem fer cavall C3, o bé també podem fer D4, atacant al centre, també D3, o bé en roc per la banda de rei. Aquestes són les 4 respostes més populars de les blanques, si recorden la teoria, per fer front a la defensa Coccio de les negres, entesos? Quan les negres plantegen la defensa Coccio, quan tenen repassant la teoria, doncs estan impedint que l'alfil de cases negres pugui desenvolupar-se de manera normal, per tant, acostumen a fer enxetar aquest alfil per la gran diagonal negra. Doncs bé, el meu rival va fer A6, el que més popular per les negres és fer ja G6 i després fer enxetar, però el rival no ho va fer, va fer A6 atacant l'alfil, vaig fer alfil C4 apuntant F7, H6. Una mica trista aquesta jugada, perquè suposo que és per evitar el salt. Vaig fer D4 directament, atacant el peó de E5, em va fer E per D4, cavall per D4, cavall E5 atacant l'alfil, vaig retirar a B3, C5 atacant el cavall, el retiro a B3, cavall D7 a G6, em vaig jugar per la banda de rei, C4 atacant l'alfil. Llavors aquí vaig despistar una mica amb l'enroc, entesos? Abans d'enrocar-me havia hagut de veure que em pot atrapar l'alfil, però no ho vaig veure, entesos? Vaig fer enroc i em va fer C4 atacant l'alfil, i ara aquí, si l'alfil l'en retiro aquí, el perdo, entesos? Perquè em fa un B5 i perdem l'alfil. Llavors aquí, per no perdre aquesta peça, doncs se'm va ocórrer fer primer cavall per E5, cavall per E5, cavall per cavall. No puc matar aquest peó perquè està defensat pel cavall. No puc apartar l'alfil perquè em ve un B4 i em maten l'alfil i me l'atrapen. Per tant, la solució aquí és atacar el defensor de l'atacant del meu alfil. És a dir, atacar el cavall D5 tot fent F4 atacant el cavall. Entesos? Si aparte el cavall, mato el peó. No apartar el cavall, va fer peó per alfil. Vaig fer, evidentment, peó per cavall, obrint la columna F, B per C2 atacant a la reina, i aquí, en lloc de fer reina per peó, vaig decidir anar a l'atac directe, ignorar aquest peó completament, i vaig fer reina F3, amenaçant un petit escaquimat a F7. Entesos? Alfil C5 escac, una jugada intermitja, alfil E3 tapant l'escac i connectant torres. Alfil per alfil, reina per alfil, es va rocar el meu rival per la banda de rei. Cavall D5 centralitzant el cavall. Va fer B5 i aquí ve la jugada màgica, la jugada que vaig veure. Si vols pots parar el vídeo i a veure què faries tu en aquesta posició. De fet, és un model d'atac que vaig fer, que és, es tracta de sacrificar peça per obrir la columna G. Entesos? Aquí hi ha una feblesa, que hi ha aquest peó d'axis, és una feblesa perquè els peons de l'enroc han d'estar sempre alineats, si estan avançats aquí són febleses i forats. Llavors, a mi se'm va córrer la primera, ràpida, al toc, se'm va córrer cavall F6 escac, entesos? Però moltes vegades l'he fet i el meu rival em veu les intencions i no mate. Si mate, doncs entro aquí. És per això aquesta feblesa, no? Aquest peó està sobrecarregat de feina, no pot defensar els dos punts alhora i per això permet una entrada de la reina, no? Doncs bé, però saps què passa? Que quan fas cavall F6 et veuen les intencions i no maten i s'aparten. I llavors, si em fa això, doncs em quedo sense idees i ja no sé què fer. I per evitar que em fes això, dic, doncs no faré cavall F6 atacant el rei, sinó que faré torre F6. Torre F6, i potser això és més llaminer pel rival, igual sí
Quina és la idea de Torre F6? Doncs, evidentment, aquest peó sobrecarregat de feina que no pot defensar alhora aquestes dues caselles, si aquest peó se'n va cap aquí, entro amb la reina, entesos? I després, doncs, l'escac i mat és gairebé inevitable. Aquesta és la idea de Torre F6, entesos? Desitjant que les negres es cruspissin aquesta torre, per poder entrar després amb la reina a la columna H. El meu rival, suposo, em va veure les intencions i no es va cruspir la torre i va moure rei H7. Entesos? Suposo que defensant el peó d'H6, i ara si em cruspeix la torre, doncs jo ja no puc entrar amb la reina. Entesos? Aquí. Jo aquí vaig decidir connectar torres i afegir més llenya al foc, tot fent torre a F1. Entesos? Aquí el meu rival va decidir cruspir-se la torre, a mi em va perfecte, i aquí vaig fer torre per F6. Ja amenaçant entrar amb la reina, rei G8 es va apartar, tant se val, reina per H6, i diguem-ne que sempre ara hem de tindre en compte que aquest peó està a punt de coronar, saps? Abans no l'he volgut matar per no perdre temps, però ara, clar, ara hem d'estar pendents amb un ull sempre a la casella seu. Per tant, aquesta reina sempre ha d'estar pendent de la defensa de la casella seu per la possible coronació d'aquest peó, entesos? Torre A8 va fer el meu rival, i que vaig continuar amb torre F3, amb la idea ja de entrar a columna G oberta, torre E6, atacant-me la reina, torre G3 escac, torre G6 tapant l'escac, cavall F6, el rei no té caselles, per tant aquí les negres ja han begut, l'hem de matar aquest cavall tant sí com sí, és obligatòria. Aquest cavall no pot ser matat per aquesta torre, perquè està clavada, o sigui, aquesta torre no pot abandonar la columna G, que està clavada per la meva torre, entesos? Per tant, aquest cavall l'ha de matar amb la reina. Reina per cavall, peó per, i diguem-ne que aquí, després de pocs moviments, aquí va fer una coronació, doncs evidentment la protegim. Va fer torre per, i després ve per torre, el meu rival es va rendir, ja que diguem-ne que l'escac i mat amb dos és inevitable. O sigui, la reina entra aquí i aquí. I per tant, aquí les negres que poden fer per evitar-ho? Defensar l'entrada d'axis? Doncs en lloc d'entrar axis, entrem a G5 i és inevitable també l'escac i mat. Doncs bé, repassem el punt clau. Som en aquesta posició i aquí vaig fer torre F6. Amb la idea d'entrar després amb la reina i obrir la columna G. De fet, tinc pendent un vídeo on explicaré diversos sacrificis per obrir la columna G quan, evidentment, el rival s'ha enrocat per la banda de rei, entesos? I així obrir la columna de l'enroc. Doncs bé, fins aquí aquesta partida. Espero que us hagi agradat. I fins aquest vídeo. Escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en la propera ocasió. Merci. Adeu.